Llegint-te, jo veia la teva passió pel gènere, però veia també la teva passió per un ofici, que és el de llibreter. Sí. És que sí, jo estic molt content d'haver sigut, bueno, de ser llibreter. I un bon llibreter, dius. En algun moment ho dius. Sí. Soc un bon llibreter. Sí, sí, segur. Sí, perquè... Està bé, està bé. No, no, crec que el part de l'ofici del llibreter és trobar un llibre per al teu client, per el que te demana, vull dir. I moltes vegades inclús diu, voldria un llibre, i aleshores has de fer una mica de detectiu per averiguar què és el que li interessa o què és el que li pot interessar. I, bueno, el de bon llibreter serà una mica pels anys que estic en el món del llibre, fa molt, molt de temps que estic en el món del llibre, i vaig començar com a llibreter. Jordi Herralde, crec que és Jordi Herralde, l'anagrama diu que el millor ofici del món és ser editor, però no és cert. No, eh? No, el millor ofici és el llibreter. I t'explico per què. Per què? Perquè el Jordi Herralde segur que a lo millor li encantaria publicar el total que publica, però no ha pogut per raons de que ho ha descobert abans un altre editor, sí, o perquè clar, en les subhastes estes de Frankfurt no ha arribat, aquest tipus de qüestió. L'editor pot editar el que pot editar, moltes vegades... Fins on arriba, no? Ah, fins on arriba. N'hi ha autors que l'haguera agradat editar i no ha pogut. El llibreter no tenim aquest problema. Vull dir, per què? Perquè nosaltres tenim a la nostra disposició tot el que fan tots els editors. A més, moltes vegades, vull dir, coneixem perfectament el que fan els editors. És a dir, és possible que l'editor A no sàpiga ben bé tot el que està fent l'editor C. Per què? Perquè simplement no, està per lo seu i no està per... I si no té per, temps d'estar no temps seguint, de seguir. Nosaltres tot el que fan els altres. Nosaltres sabem una mica l'evolució dels editors, de les col·leccions. Com a llibreter tens tota la... tot el que fan els altres a la teva disposició per recomanar, per comentar. I moltes vegades el llibreter t'arriben moltes coses, tu pots recomanar, però recomanes moltes coses, inclús llibres que no has llegit. Per què? Perquè te'n fies molt de qui t'ho ha recomanat. Yeah. Vull dir, tu és els teus clients, els teus lectors, que te recomanen, i jo sé que si tu me recomanes un llibre coneixent el que t'agrada, per exemple, coneixem que compartim algo com Penac, algun autor com Penac, si tu em dius d'un autor que jo no conec, dic, és com Penac, em fiaré i ho recomanaré a la gent que li agrada Penac, que tu no coneixes, però jo sí. Vull dir, és una mica això, com vas combinant, no? Per això dius que un llibret és una mica com una esponja? Sí, clar. Tu m'expliques coses i aquestes coses que tu m'expliques jo després les dono a una altra gent. Vull dir, sí, sí. Un llibreter no és el que més llegeix. Vull dir, això seria el crític o un altre. El bon llibreter és el que té el que aprofita molt les lectures dels seus clients. Mm-hmm. Jo llegeixo el que llegeixo, perquè tinc que llegir... Que també deu ser bastant, no? Tot el que puc, tot el que puc. Tot el que puc, però també una mica a través dels meus lectors aprofito i li dic aquestes coses per poder recomanar.